Quina és la característica arquitectònica més repetida a la nostra escola? Les escales. Hem pres la mida dels esglaons i mesuren 17 centímetres. Després hem comptat quants esglaons hem de posar per entrar a cada una de les classes. A l'entrada de l'escola, 6 esglaons. Per anar a 5è, 28 esglaons. Per arribar a l'aula d'anglès, 11 esglaons. Quan volem anar a l'aula de música, hem de pujar 49 esglaons. Quan hem d'anar a un pati que està dalt de tot, hem de superar 67 esglaons. I per l'aula TIC n'hem de superar 24. Posteriorment, hem fet els càlculs per saber el desnivell que pugem en una setmana. El resultat és de 143,73 metres. El primer trimestre ens dona un total de 2.068,22 metres. Cosa que ens pot permetre pujar el Taga. El segon trimestre, el seu total és novament de 2.068,22 metres. Per tant, podríem tornar a pujar el Taga o bé anar a la Vall de Núria. I al tercer trimestre fem un desnivell de 1.188,84 metres. O sigui que podríem pujar al cim de Sant Jeroni a Montserrat. O bé a la Mola, a la Serra de l'Ubac. Si sumem els desnivells dels tres trimestres, ens surt un resultat de 5.244,42 metres. Que ens permetria pujar a dalt del Mont Blanc als Alps. I encara ens quedarien quasi 400 metres per pujar en Turó d'en Cases. Que és el que veiem des de la nostra escola.